El tilè estén les seves llargues branques, creant l'ombra fresca de l'estiu. Alço la mirada cap a la seva capçada i sembla no tenir fi, mentre els meus peus noten aquell suau cruixir de les seves flors que deixa caure per tranquil·litzar-nos. Com un guardià, el tilè acull el camí que puja fins a l'església. El tilè s'uneix amb fils invisibles a la casa i als éssers que l'habiten. S'estén en el temps, allargant el passat i donant-nos un lloc que ens recorda qui som i d'on venim. Es veu des de lluny, sobresurt entre els altes arbres, donant poder al lloc, habitant la mirada. El tilè escolta i calla, contempla meigas i santes companyes, veia l'horta de la tia Isabel i la mama Jessusa, i canta, i la seva música es bressa, alegre en casaments, trista en enterraments. El tilè batega, el seu cor ha posseït la família, que el va defensar amb el cos, que no va deixar que el dobleguéssim. El tilè és nostre, i nosaltres som del tilè. En veure'l somiem.